Deu minuts i comencem. Xavi Vàries comença escalfant el cap, ja ho estàs. Però per apagar. Perquè el temps, el mitjà... No em veiem l'altre cop. Que això és que la sospita no m'ho és com necessitarà. Ara anirem a veure. Mira, el papa del mig. Vinga, doncs et queda 1 minut i 15 segons per sortir. Recordem, sortim d'aquí on està el Xavi, pugem a dalt l'església, baixem les escales i passem per la banda esquerra de les valles. Fins al final del poble, passant les escoles, hi haurà una fletxa i a mà esquerra hi ha un camí, i és aquell camí que hem de seguir fins dalt. Durant el camí us trobareu sorpreses, gent que us animarà. Heu de passar per l'església de la Granada i de l'església cap al castell. 45 segons. Lenta. 20. 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Vinga, som-hi, Xavi, vinga. Que es vagi preparant la Selma. En Grau. Filla d'alcalde de Santa Fe. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi! Anem a punt la Selma. Has quedat tercera, no? Diu, segona l'any passat. Has quedat el primer. 3, 2, 1, som-hi! Dos, un, som-hi! El Gonzalo, Escotavi i Daniel. Som-hi! Vilaneu, que vingui el dia. Tres, dos, un, som-hi! Oriol, Guillem. Quatre, tres, dos, un, som-hi! Vingui la Montse i es prepari el vídeo.
Vinga, va, treu l'estelada, que puja el Carles. ¡Vamos, Alejandro! ¡Muy bien! ¿Dónde es? ¿Por ahí? Sí, recto. Girarás a la derecha. Ahí las escaleras. Arriba, a veure, la Foix, som-hi, Foix, vinga, una mica més, Foix. La Foix Montaner és la penúltima noia en sortir i que ho ha completat en un temps de 3:37. La Foix que es col·loca líder i veurem si es proclama campiona. Mezquita, som-hi, Biel, fins aquí dalt, samarreta del Villarreal. Arribant a meta amb un temps de 3 minuts 46 segons i just a continuació el Dylan Kerr. Som-hi, Dylan, fins dalt. I el Dylan que ho ha completat en 3 minuts clavats. Dylan líder i que arriben l'Estela Álvarez. Som-hi, Estela, una mica més. Fins l'últim esglaó, mira que el temps, ara sí! Arriba l'Estela Álvarez amb un temps de 5 minuts 19 segons i com dèiem en categoria masculina el Dylan Kerr en 3 minuts clavats s'ha col·locat líder de la prova i també
es confirma que la Foix Muntaner, que ha batut el rècord del circuit amb 3:37, és la campiona femenina. Tenim l'Aleix, som-hi Aleix, fins d'ara, l'Aleix que debuta aquest any, amunt. I arriba a meta. Arriba l'Arnau Prats, el tant puja amunt. Vinga, Arnau, que creua la línia d'arribada amb un temps de 3 minuts 34 segons. Per tant, només falta el Xavi Casanovas i de moment el Dylan, que era en 3 minuts, és el líder, en 3:12 el Francesc Llupià i en 3:13 l'Aleix Retamal. Veurem el temps del Xavi, que ha d'anar Xavi fins dalt. Gas amunt, una mica més. I creua la línia d'arribada amb 3 minuts 5 segons, segon classificat. Per tant, el Dylan Kerr, campió de la 5a corona escalada Santa Fe de Granada. Enhorabona a tots i a totes. I moltes gràcies per venir, per col·laborar amb aquesta causa solidària. Podem reposar. Doncs bé, ja tenim l'entrega de premis a punt de començar. Com cada any, representació dels esdeveniments de Càritas de l'Unió Sant Joaquim i les autoritats locals de la Granada i Santa Fe. A la Granada tenim el senyor Joan Cols i de Santa Fe de moment teníem també l'alcalde, però hagut d'anar a un casament i esperem el regidor d'Esport, el Jordi Manac. Si no, farem 2 minutets i si no, començarem. El tercer o tercera es col·loca sempre aquí baix, el segon o segona, el primer eslaó i el campió o campiona el posem aquí, d'acord? Hi ha categories a dalt tots. Doncs bé, començarem l'entrega de trofeus d'aquesta 5a corona escalada de Santa Fe de Granada, de caràcter solidari. Tots els participants han col·laborat amb la donació d'una ampolla d'oli al Banc dels Aliments. Com dèiem, doncs, el senyor Joan Cols, alcalde de Granada, el senyor Jordà Jaime, regidor, tinent d'alcalde, si no m'equivoco, o si no, similar, i mossèn Joaquim. I avui, lamentablement, a Santa Fe teníem l'alcalde que ha col·laborat molt a baix, però ha hagut de marxar per un enllaç i el regidor d'Esports ha tingut un petit problema, res greu, i de moment no ha pogut assistir. Doncs bé, començarem. El podi absolut, Laia, hauries d'abandonar aquí, que vindran les noies i els nois. Vine cap aquí. Començarem pel podi absolut femení. En tercera posició, amb 4 minuts i 16 segons, la Montse Conesa. On és el podi, Nadia? Vull pujar... Ben acompanyada, filles, animals, tot. En segon lloc, per segon any consecutiu i tercer que repeteix podi, la Selma Hernández. I com a campiona batent el rècord del circuit per 11 segons, en 3 minuts i 37 segons, la Foix Muntaner! Doncs aquí tenim el podi femení, les 3 noies més ràpides. Un fort aplaudiment per totes 3. Que es vol guanyar. Passem ara a categoria absoluta masculina. La tercera posició amb un temps de 3 minuts 12 segons i només per un segon respecte al quart ha estat el Francesc Llupià. En segon lloc, debutava aquest any
i ha aconseguit la segona posició amb un temps de 3 minuts i 5 segons l'atleta de la Granada, el Xavi Casanova. I com a campió, amb un temps de 3 minuts exactes, el Dylan Kerr. Amunt, més amunt, Dylan. Ja és tard, però a dalt de tot. Doncs aquí tenim els 3 homes més ràpids. Passem ara als premis per categories. També hem vist venir que ha arribat el regidor d'Esport de Santa Fe, Jordi Manac, que ha pogut acabar arribant. M'ha semblat aquí, i també farà la nena està dormint, per tant, fantàstic, més a l'ombra. I també col·laborarà ara amb l'entrega dels trofeus de categoria. Farem conjuntament femení i masculí de categoria. Per tant, surten primer les noies, us espereu al podi i després ve el noi. Categoria sub-18 femenina amb un temps de 4 minuts 23 segons, la Laia Morales. Deu ser noi, primera. Joan deu ser noi, la primera. Aquest deu ser noi. Vinga, molt bé, noia. La Laia està al podi. Cridem també el guanyador sub-18 masculí, que amb un temps de 3 minuts 25 segons ha estat el Biel Umarni. Amunt, Biel, costat de la Laia. El Biel que no falla mai, que any el tenim aquí i s'emporta el sub-18, un fort aplaudiment per tots dos. Els més joves. I passem ara a la categoria sènior. Sènior femení amb un temps de 4 minuts i 20 segons de Montserrat Rocaginer. Primera. Seguim també esprintant un altre cop. Aquí tenim a la Montse. Primera sènior. A dalt al podi, Montse. No et faria falta, però... tradició. I l'acompanyarà ara al podi el sènior masculí, que ha estat el quart absolut de la general, a un segon del podi, però primer sènior amb 3 minuts 13 segons, l'Aleix Retamal. El millor ja o què? Gràcies. Els millors sèniors. Passem ara a la categoria de veterans, veterana femenina, atleta local incansable, la Núria Castellà. I l'acompanyarà al podi el veterà masculí, que amb un temps de 3 minuts 24 segons i també un clàssic de la cronoescalada, que no falla cap any, el Carlos Turbo.
I finalment la categoria de locals. Per locals entenem atletes de Santa Fe de la Granada. En el cas femení, primera local amb un temps de 4 minuts 29 segons, la Marta Bové. La puja al podi acompanyada. I també un aplaudiment per la Marta. I també ens acompanyarà al podi el local masculí, l'Emilio Maldonado. A la votada aquest any. I que s'endú un premi local. Doncs bé, fins aquí l'entrega de trofeus. Properament, quan puguem, us enviarem les fotografies que ha fet l'Helena Santacana i penjarem la classificació a internet. Molt agraït perquè heu pogut venir un any més. Us emplacem a gaudir de la Festa del Mos de la Granada aquest any, que ara tenim el Tast a la Granada, a la tarda, i moltes i més coses. I la setmana que ve, la Festa Major de Santa Fe. Gràcies a tots i a totes i fins una altra. Això és el codi.